Sánchez Solà i Bondà, regidor de Falles, Pedro Aldaveno, presidents i membres de la Junta Executiva de la Junta Local Fallera, Fallera Major Infantil d'Ixàtiva, Olivia Cabezón i Cuenca, cor d'honor, fallers majors i presidents de les comissions que avui s'acompanyen, familiars, fallers, amics tots del món de la festa, molt bona nit. És per a mi un honor dirigir-me a tots vosaltres des dels balcons per anunciar-vos de manera molt especial l'inici de la nostra festa. En tan sols uns dies podrem veure a Ixàtiva autèntiques obres d'art. Els nostres ulls seran testigs del treball dels nostres artistes. Ixàtiva es plenarà de llum, de colors, de flors, de música. El so de les bandes de música sonarà per tot arreu, omplint les places i els carrers de la nostra ciutat al ritme d'alegria de les seues partitures. La nit del foc il·luminarà el nostre cel i, com sempre, els sativins obrirem les portes a tots aquells que ens vinguin a visitar i ensenyarem com som nosaltres sabem que tinguem la nostra festa, les nostres falles. Hem de demostrar la nostra alegria, la nostra simpatia, el nostre somriure, la nostra solidaritat i tot un conjunt de qualitats que faran que les falles estiguin com a candidates com a patrimoni immaterial de la humanitat de la UNESCO. Per això no hem d'estar sols, oblidem els problemes i tots junts demostrem que tinguem la millor festa del món, les falles! Per finalitzar, no volia oblidar-me de la meva cor d'honor, de les falleres majors i presidents de les comissions de la ciutat i que puguem gaudir de les falles de la nostra festa. Fallers, ja estan ací, feu crida a la festa, alceu els vostres estandards, alceu les vostres veus i junt amb mi crideu ben fort. Ja